Million Dreams és un àlbum que vam gravar en directe el 2019 a Itàlia. És música original meva, música original de la resta de la banda. És una oda a la llibertat, bàsicament. Realment el que busquem és poder anar als límits. I sobretot improvisació. Poder anar a aquest punt, que és anar a lo desconegut i crear a partir d'allà. I cada nit poder fer una cosa diferent. Us convidem el dia 2 de desembre, el divendres, a la sala Jamboree, amb el meu quartet, A Million Dreams, amb el Tony Tixier, Francesco Chinillo i Joe Sanders. Ens veiem allà.